Una vegada més, com moltes altres, avui ho ha tornat a fer, ens diuen que estan treballant en les bases del nou contracte de neteja. Sempre que li diguem que el poble està... No que el poble està brut, que l'empresa no està complint en el seu contracte, en el contracte que li paguem, vostès ja fa molts mesos, m'atreviria a dir algun anyet que altre, sempre ens diuen que estan treballant en el nou plec. Jo sé que estan treballant en el nou plec, però clar, la meva pregunta és, quant hem pagat de forma extraordinària a aquesta empresa des que això comença a passar, des que deixa de complir en el seu contracte, fins avui, a data d'avui, perquè encara no tenim el nou plec? Quant estem pagant de més? Perquè, no me'n vaig imaginar, estem pagant serveis que no estan prestant-nos. No dic que li paguem més a l'empresa de lo que està acordat. No, clar, se paga el que toca, però ells no complixen el que toca, ells no complixen el seu contracte. Per tant, li hem demanat moltes voltes que inicie el procediment sancionador i sempre n'hi ha una excusa o una altra. Per això li pregunto, quan calcularia vostè així, a ojo de buen cubero, que ens està costant aquest contracte que no complix en la neteja? I un altre prec que volia fer-li, i aprofitant que vostè diu que defèn els interessos del nostre poble, és en relació al contracte de l'empresa de neteja, que crec que no cal recalcar totes les queixes que hem fet sempre arribar al respecte d'aquest tema i que el poble continua igual, el tema de l'empresa de neteja. Per tant, li hem fet diverses queixes al respecte del tema i el poble continua igual. Per tant, estem pagant per un servici que ara mateix no s'està prestant, com per exemple la replegada de mobles, que s'hauria de realitzar tots els dies i últimament hem vist que duen mobles durant 2 mesos al costat dels contenidors sense replegar-se, el reciclatge no es replega amb la freqüència que està pactada, no s'arruïssen els carrers i, a banda de tot això, al final és l'Ajuntament, amb personal propi, el que té que assumir funcions d'esta empresa, com per exemple el llevar brosses o repintar contenidors que estan cremats o que estan trencats. En definitiva, que paguem 2 voltes per el mateix servici. I vostès, que tant parlen de defendre els recursos públics, en aquest cas no fan res. Per tant, preguem que es faci complir el contracte. Moltes gràcies. Moltes gràcies per fer el prec.